ens demanen que resolguem aquesta possible equació diferencial. Si ens hi fixem, veurem que no podrà ser una equació diferencial de variables separables, perquè aquest primer monomi ja està format per una multiplicació de dues variables. Per tant, ens serà molt difícil convertir-lo en una equació diferencial de variables separables. També veiem que no podrà ser una equació diferencial lineal. Per què? Doncs perquè les seves variables, tant la i com la x, estan elevades a una potència diferent que la unitat. Per tant, no podrà ser una equació diferencial lineal. Però sí que podria ser una equació diferencial homogènia. I per què ho diem, això? Doncs ho diem perquè compleix les dues condicions. Una d'elles és que no té cap terme independent. I l'altra és que tots els seus monomis, això és una equació polinòmica, tots els seus monomis són del mateix grau. Fixem-nos, aquest monomi és del grau 3, aquest monomi és del grau 3 i aquest monomi també és del grau 3, perquè està format per una variable del grau 1 multiplicat per una altra del grau 2. Per tant, el grau del polinomi serà grau 3. Per tant, ja podem dir que això podria ser una equació diferencial homogènia de grau 3. Però està clar, perquè sigui una equació diferencial homogènia, aquí ens falta una derivada. Si l'analitzem, veiem que hi ha tres diferencials. Hi ha un diferencial de i i dos diferencials de x. Per tant, si multipliquem aquests o factoritzem aquests dos diferencials de x, tindrem un sol diferencial de x i un sol diferencial de y. I ja tindrem una derivada, perquè, com molt bé sabem, una derivada no és més que la raó o la divisió de dos diferencials. Per tant, ja podem assegurar que estem davant d'una equació diferencial homogènia del grau 3. El primer pas, per tant, que haurem de fer, què serà? És factoritzar aquests dos diferencials de x. I per fer-ho, haurem de passar aquest que està negatiu en aquest costat, passar-ho positiu a l'altre costat, que és el que farem a continuació. I tindrem que x multiplicat per i al quadrat diferencial de i serà igual a què? Aquest negatiu el passem a l'altre cantó positiu. I tindrem a i3 diferencial de x i aquest, com que està al mateix costat, no el canviem, per tant no el canviem de signe. Seguim signe positiu més x3 diferencial de x. I ara sí que podem molt bé factoritzar en aquest costat el diferencial de x. I ens quedarà x multiplicat per i al quadrat diferencial de i serà igual a que a la suma d'aquestes dues variables
a i3 més x3 multiplicat per diferencial de x. I ara ja tenim un diferencial de i i un diferencial de i. Això ho podem convertir en una derivada, perquè, com molt bé sabem, una derivada és, com hem dit abans, la raó entre dos diferencials. Per tant, tant podríem trobar la derivada de i com la derivada de x, la que més ens interessi. Podem decidir-nos per qualsevol de les dues. Jo em decidiré per buscar la derivada de i. Doncs farem que el diferencial de i dividit pel diferencial de x, això ja és la derivada de i. Si ho haguéssim fet al revés, la raó al revés seria la derivada de x, però com que et dic que teníem la de i, tindrem que triem la de i. I a què serà igual aquesta derivada de i? Doncs, fixem-nos en aquesta equació, que és aquí el que multiplica a i, el que multiplica el diferencial de i. Què multiplica el diferencial de i? X multiplicat per i al quadrat. Doncs posem aquí sota, que multiplica. I què és el que multiplica el diferencial de x? Doncs tot això que hi ha aquí. Doncs i al cub més x al cub. I ara sí que veiem bé que això ho hem transformat en una equació diferencial homogènia de grau 3 i com a tal la resoldrem. Com molt bé sabem, o hauríem de saber, totes les equacions diferencials homogènies es solucionen creant una nova variable. Una nova variable que en el nostre cas la podem anomenar, doncs, variable 1, amb la lletra 1. Podem posar la lletra que vulguem, però escollim, per exemple, la 1. I aquesta nova variable de les equacions diferencials homogènies no és res més que la divisió de les dues variables que ja teníem en l'equació. És la variable dependent, que com que si busquem la derivada de i, la variable dependent serà i, dividit per l'altra variable, per la variable independent. I ara, què hem de fer? Hem d'aïllar la variable dependent aplicant aquesta nova variable que hem anomenat 1, que desconeixem el seu valor. Doncs fem i serà igual a què? El producte dels altres dos. A x multiplicat per 1. I ara busquem la derivada d'aquesta variable que hem aïllat. La derivada d'aquesta i, a què serà igual? Serà igual a què? Doncs a la derivada d'aquest producte. I com que sabem que la derivada d'un producte de dues variables és igual a la derivada del primer, que en el nostre cas, com que el primer és la variable x, la variable x, la seva derivada, serà 1 multiplicat pel segon sense
derivar. Un 1 multiplicat per la lletra 1 és igual a 1. I més què? La derivada, a la primera sense derivar, per tant, x, multiplicat per la derivada del segon. Però aquesta segona és una nova variable que no sabem quin és el seu valor de la seva derivada. Doncs l'indicarem com la derivada de 1. I aquests són els valors que, si els apliquem a la nostra equació diferencial homogènia, la transformarem aquesta equació diferencial homogènia en una equació diferencial de variables separables, que la resoldrem com ja sabem que resolen les equacions diferencials de variables separables. Per tant, apliquem aquests nous valors a la nostra equació diferencial homogènia. Tenim derivada de i. Quins són els nous valors de la derivada de i? Doncs ho tenim aquí. 1, doncs anotem-ho ja. Més x per derivada de 1 i això a què serà igual? Doncs a tot això. Però tot això ho posarem amb els nous valors. I el cub. Quin és el nou valor de i? X per 1. Doncs x multiplicat per 1 al cub, que serà x al cub per 1 al cub. Més x3, doncs, més x3. I ara substituïm el denominador. Aquí tenim x multiplicat per què? Per i al quadrat. Quin valor és el de i? Doncs, si i és x per 1, doncs serà multiplicat per x al quadrat per 1 al quadrat. Doncs, posem-ho. I ara, fixem-nos, això d'aquí ho podem arreglar una miqueta. Aquí dalt tenim una suma amb un x al cub a cada sumant. Això ho podem factoritzar. Doncs fem-ho. Fem una mica més d'espai, perquè això no està quedant molt just. Aquest cantó de la igualtat ho posem exactament igual. I a aquest costat podem factoritzar x al cub. Es vegi que això és un 3. Multiplicat per què? Per 1 al cub
més què? 1. No? Molt bé. I aquí sota què tenim? Tenim x multiplicat per x al quadrat. Per tant, aquí també tindrem x 3 multiplicat per què? Per 1 al quadrat. I ara fixem-nos, tenim un x al cub a dalt que multiplica i un x al cub a baix que multiplica. Per tant, això els podem eliminar. I la nostra equació diferencial ja ens quedarà bastant més simplificada. Ens quedarà de la següent manera. 1 més x multiplicat per derivada de 1 serà igual a què? A 1 al cub més 1 dividit per 1 al quadrat. Però, com que nosaltres el que pretenem és aïllar aquesta derivada de 1, aquesta variable 1 aquí ens fa nosa per aïllar això. Què farem? Doncs la podem passar a l'altre costat. I com la passarem a l'altre costat? Doncs si aquí està sumant, la passem a l'altre costat restant. Doncs fem-ho. I tindrem que x multiplicat per la derivada de 1 serà igual a això mateix dividit per 1 al quadrat menys 1, aquesta 1, que està aquí sumant, la passem aquí restant. I ara què farem? Doncs fem aquesta resta, però abans que res fem una mica d'espai, perquè anem molt justos d'espai. I fem aquesta resta. La primera part de la igualtat la deixarem igual. X multiplicat per la derivada de 1 serà igual. I fem la resta. El denominador és el mateix, 1 al quadrat. Aquest numerador és el mateix, 1, 3 més 1. I ara aquí hi hem d'afegir el producte, aquest producte. Menys 1 multiplicat per 2 és menys 3. I ara fixem-nos en aquest numerador, que tenim 1,3 i menys 3. Això es neutralitza. Per tant, ho tenim així. I veiem que la nostra equació diferencial ens ha quedat molt simplificada. Serà igual a 1 dividit per 1 al quadrat. Però ara fixem-nos en una cosa. Sabem que per treballar en les equacions diferencials la notació aquesta, la notació de la derivada de la notació clàssica de Lagrange o de Newton, que és 1
elevat a una cometa, amb 1 amb una cometa, en matemàtiques i principalment per fer equacions diferencials, és molt interessant substituir aquesta notació per la notació de Leibniz, que és la que hem dit anteriorment, la divisió de les dues derivades. Doncs substituïm aquesta 1 per la notació aquesta de 1 amb una cometa per la notació de Leibniz i tindrem que x serà igual a que, com molt bé sabem, el diferencial de 1 diferencial de 1 dividit per diferencial de x. I això serà exactament igual. 1 per 1, 2. I com ja hem repetit diverses vegades, aquesta notació, la notació de Leibniz, ens facilita molt bé la feina a l'hora de convertir qualsevol equació diferencial en una equació diferencial de variables separables. Ja ho veiem. Ara ja tenim que podem fer que tot el que porti 1 passi a un costat i el que porti x passi a l'altre. Per tant, en aquest cantó, tornem a fer una mica d'espai. Aquest 1 al quadrat que està en aquest costat dividint, el podem passar a l'altre costat multiplicant. Doncs fem-ho. Tindrem que 1, 2, diferencial de 1, aquest serà igual. Aquest 1 el deixem exactament en el mateix lloc. Aquesta x que està aquí multiplicant la passem a l'altre costat dividint i aquest diferencial de x que està aquí dividint el passem a l'altre costat multiplicant. I fixem-nos, ja hem convertit la nostra equació diferencial homogènia en una equació diferencial de variables separables. El següent pas, quin serà? Doncs, com molt bé sabem, serà integrar les dues parts de la igualtat. Doncs fem-ho i tindrem que integral de 1 al quadrat diferencial de 1 serà igual a la integral del 1 partit per x diferencial de x. I com podem veure, són dues integrals immediates, no immediates, immediatíssimes. Doncs fem-les. La integral de 1 al quadrat, què serà igual? Doncs serà igual a 1 elevat a la mateixa potència més una unitat. Si tenim 1,2, doncs serà igual a 1,3 dividit per 3. I com que és una integral, més la constant d'integració, que l'anomenarem constant 1. I aquesta altra integral també és una integral immediata. Per què? Doncs tenim que és una fracció on del denominador és una variable i
el numerador és la derivada d'aquest denominador. És 1, que la derivada d'x és 1. Per tant, quan és una fracció a 1 del numerador és la derivada del denominador, la seva integral que és igual a què? Al logaritme natural del denominador. Doncs això serà igual al logaritme natural de x sempre en valor absolut. I com que és una integral, sempre no ens hem d'oblidar mai més la constant d'integració, que si aquí l'anomenem seu, aquesta la podem anomenar C2. Fem una mica més d'espai i ara aquí tenim una constant aquí i una constant aquí. Com que el que volem aïllar és aquesta 1, aquesta constant ens fa nosa. Per tant, què farem? Doncs la podem passar a l'altre costat. Si aquí està sumant, la passem a l'altre costat restant. I aquí ens quedarà una resta de constant. Però com que una resta de constant és igual a una altra constant, doncs hi podem posar una única constant, que és el que farem a continuació. I aquí ens quedarà aquesta primera part exactament igual, 1/3 partit per 3 serà igual. El logaritme natural de x més una constant format per la diferència d'aquesta constant restada d'aquesta. Doncs més una nova constant. Podríem posar C3, però simplifiquem-ho i posem K, que és la lletra que genèricament s'acostuma a anomenar les constants. Podríem anomenar-ho amb la lletra que volguéssim. I ara fixem-nos una cosa. Què volem fer? Volem aïllar aquesta 1. Doncs aquest 3 ens fa nosa. Què passa? Doncs el podem eliminar, que si aquí està dividint, el passem multiplicant a l'altre costat. I això ho farem aquí dalt, perquè ja no ens queda gaire espai en la pàgina. Pugem una mica més amunt. Recordem que teníem U3 dividit per 3 i això ens era igual al logaritme natural de x més k. Doncs ara aquest 3 dividint hem dit que el passaríem multiplicant a l'altre costat. I aquí ens queda aïllat 1 al cub serà igual a què? Doncs aquest 3 multiplicat pel logaritme natural de x més 3 multiplicat per k, però com que k és una constant multiplicat per 3 segueix sent una altra constant. Doncs tornem a posar k. I ara, què hem de fer? Volem aïllar aquesta 1. Aquesta 1 està elevada al cub. Com podem convertir-la en una 1? Doncs fent l'arrel cúbica de les dues parts. Doncs fem l'arrel cúbica de
l'arrel cúbica de 1 al cub serà 1, i això serà igual a què? Al cub de tot el que hi ha a l'altre costat. Ara ja hem trobat el valor de 1, però 1, recordem que és la nova variable que hem creat nosaltres. Però el que ens interessa trobar és el valor de la variable i. Però com que 1 l'hem creat nosaltres fent la raó o divisió entre i x, doncs substituïm 1 per i dividit per x, que ens serà igual a això mateix. Això era arrel cúbica, de 3 logaritme natural de x més k. I ara, per enllà aquesta i, què farem? Multiplicarem per x tot l'altre costat. Doncs fem-ho. I serà igual a x multiplicat per què? Per l'arrel cúbica de 3 logaritme natural de x més k. I aquest seria el resultat definitiu de la nostra equació diferencial. Però això encara ho podem simplificar una mica més. Fem una mica d'espai. I aquesta x, que està aquí fora de l'arrel cúbica, la podem entrar a dintre de l'arrel cúbica. Com ho farem? Doncs l'entrarem a dintre elevada al cub. Doncs fem-ho i tindrem que i serà igual a l'arrel cúbica. Fem més llarg. De 3 i aquesta, això elevat al cub l'entrem a dintre, 3x al cub logaritme natural de x més k multiplicat també per aquesta x elevat al cub. Per l'altre parem més, aquí fem això, més k x al cub. I aquest sí que seria el resultat definitiu de la nostra equació diferencial homogènia de grau 3. Ara reduiré una mica la pàgina per veure en detall tots els passos que hem seguit. Si vols, posa pausa i mira tu en detall.